I d'una cita de referència a una altra, Prat de Comte va obrir les portes dissabte i diumenge a la 14a Festa de l'Aiguardent. Els visitants van poder veure de primera mà com es destila aquest producte típic del municipi. L'objectiu de la mostra, on també hi participen entitats, cellers i cooperatives de la comarca, és donar a conèixer la tradició de les destileries mitjançant demostracions, degustacions i exposicions. Per acompanyar l'aiguardent, les dones del poble van elaborar les coquetes, redots i casquetes típiques de la població, la més menuda de les Terres de l'Ebre. Durant els últims anys, aquesta festa s'ha convertit en una cita destacada i cada any atrau més visitants de l'Estat i fins i tot d'Europa. Fa 14 anys en concret que s'ha començat la tradició, s'ha recuperat la tradició de l'aiguardent, que es va començar a baix, que està a la destileria, i ara doncs, continuem en això, i s'obri ara. Fem el pa, els casquetes que diem aquí, i les coquetes d'aiguardent, més cocs, coc ràpid o coca en massana, que és el que aquests dies se dona a degustar.